La trajectòria pionera i exemplar de la Fiscalia de Balears és el millor al·licient per exigir que tots els poders públics facilitin i donin suport a la seva feina. Així comencen les conclusions que han redactat els membres de la Unió Progressista de Fiscals de tot Espanya després de 2 dies de congrés a Palma per tractar, entre altres temes, la corrupció política. Per lluitar contra la corrupció coincideixen, es necessiten més fiscals. Sin lugar a dudas, medios personales. La corrupción solamente se lucha contra la corrupción en una fiscalía a base de hombres y mujeres comprometidos, hombres y mujeres fiscales que luchan contra la corrupción, más fiscales. Tant és així que comparen la corrupció pública i política amb les estructures del crim organitzat i per contrarrestar aquesta xacra proposen noves figures delictives i perseguir el finançament il·legal de les formacions polítiques i de les seves fundacions i vigilar que no condonin els crèdits amb les entitats bancàries. A la clausura del Congrés han estat presents el ministre de Justícia, Rafael Català, i la fiscal general de l'Estat, Consuelo Madrigal, que no ha descartat que la infanta Cristina i el seu home, Iñaki Urdangarín, puguin arribar a un pacte per evitar el judici sempre que tornin els dopers que presumptament haurien defraudat i col·laborin amb la justícia. El arrepentimiento interior, si se refiere como mecanismo interior, no, pero sí la restitución del hecho y el reconocimiento de los hechos, porque la conformidad supone eso, que reconocen los hechos, que se garantizan las responsabilidades civiles, esos son las conformidades. Per avui vespre està previst un sopar que doni per finalitzada la 30a edició del Congrés, que enguany ha congregat a Palma més de 50 fiscals de tot Espanya. Gracias.